Hola, vinc a presentar-vos el meu relat publicat en el recopilatori Microrelats per la Igualtat. És un relat que està dins del llibre que recull tots els relats que van ser seleccionats per el grup de debat de la Igualtat d'Alzira en el concurs que van fer en 2017. Estar en el llibre és tot un honor perquè, en certa manera, té el seu reconeixement. El meu relat es diu El trasllat i parla de Marina, una xicona que treballa a una empresa i li ofereixen un canvi d'aires en el que li pesa tot allò que sempre ens pesa a moltes persones, el deixar tot el que coneguem per un destí desconegut. El que passa és que moltes vegades el que tenim no ens acaba d'agradar i el relat va contant un poquet quina és la seva realitat i quina és la seva motxilla que deixaria darrere i al final no vos ho conte, ja se'l llegiu i mireu a veure. Espero que us agrade i llegiu tots els altres també, que estaran igual o millor. Que vagi bé. Adéu.